Agricultor. En Agrosaforti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. En Espanya ho tenen més fàcil els polítics per a ser corruptes que jutges per a investigar un possible cas de corrupció. És el tema que ens ocupa avui, i això no és que ho diga jo, ho diu un magistrat, el mediàtic jurista Joaquim Bosch. Ahir mateix va estar a Gandia, en concret a Salons de Foment, gràcies a les gestions realitzades per Ambra Llibres, per la seva llibretera, és Maria Bravo. Varen poder disfrutar d'una presentació del seu últim llibre de Joaquim Bosch a Gandia, La pàtria en la cartera. En ella fa una anàlisi d'això, de la corrupció en la classe política en l'estat espanyol. I diu que no són quatre casos aïllats. De fet, les seues paraules és que no se trata de que sean cuatro manzanas podridas, sino que el que está podrido es el cesto. Parla de un sistema ya viciat que ve del franquisme y que en la transición es va a facilitar la seva continuidad. Así es que hem aprofitat la visita que han de Joaquim Bosch y ahir varen parlar amb ell, una xerrada que els convidem a veure tot seguit. Efectivament, estem en els salons de Foment perquè hem volgut aprofitar la visita del magistrat i jurista mediàtic valencià de la nostra terreta, Joaquim Bosch. Joaquim, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. La pàtria en la cartera, passado i presente de la corrupció en Espanya. Què ens aporta o quina és l'anàlisi que fa des de diversos fronts, crec, sobre la corrupció en l'àmbit polític? L'enfocament sobre la corrupció és multidisciplinar perquè la meva impressió és que és un fenomen tan complex que no es pot analitzar des d'una única perspectiva. Seria un error quedar-se en el tema jurídic quan sabem que té tremendes conseqüències socials, econòmiques, també ètiques, no? Sobre qüestions sobre moralitat pública. I sobretot la meva intenció principal és obrir un debat en la societat, però també entre les forces polítiques, sobre els gravíssims danys econòmics que provoca la corrupció al nostre país, que estan quantificats pels experts en la matèria en més de 40.000 milions d'euros a l'any, i si es resolguérem els problemes de la corrupció seríem un país millor, més democràtic i amb una qualitat de vida molt més elevada. Evidentment, vostè sempre defensa que hi ha persones que es dediquen a la política decents, transparents, però això no lleva que no estiguem parlant de quatre casos aïllats. De fet, vostè diu que no són quatre manzanes podrides, sinó que el que està podrido és el cesto. Jo estic absolutament convençut, sense cap retòrica, que la gran majoria dels polítics al nostre país són persones honrades. L'únic que vol és millorar la vida del seu ajuntament, dels seus veïns, del seu territori autonòmic, del país en el seu conjunt. Però és suficient que hi hagi una minoria suficientment ampla en llocs centrals de decisió per a que tot el sistema en el seu conjunt quede contaminat, perquè les estructures institucionals permeten aquesta contaminació, però això no és un problema de quatre pomes podrides, està podrida la cistella institucional que possibilita aquests danys gravíssims, i certament no estem parlant de quatre pomes, són més de quatre, més de 40 i més de 400. Aquest sistema podrit, vostè també analitza que no és en la democràcia, no és durant la transició, no és durant el franquisme, té un procés, una evolució i una continuïtat
que s'arrossega des del franquisme, s'accentua per el sistema que s'instaura durant la transició democràtica, ve de llarg? Jo analitzo casos de corrupció des de l'edat mitjana. És a dir, que la cosa ve de llarg, no? A part, sempre en processos judicials. Jo intento partir dels fets provats de les sentències, dels processos. Per tant, des de fa molts segles ja tenim actes de judici sobre corrupció. Però la meva impressió és que és molt més important el que va passar en la dictadura de Franco que el que va passar en l'edat mitjana, per entendre. El règim franquista és el sistema polític immediatament precedent de la nostra democràcia, va durar prop de 40 anys, va estar escampat a tots els racons del país i va generar efectes importants. Això no vol dir en absolut que la culpa de la corrupció actual la tinga Franco, seria absurd dir una cosa així. El que vol dir és que si volem entendre les dinàmiques de les nostres pràctiques corruptes i d'on naixen, farem bé en analitzar el seu origen, perquè ens sembla molt clar que la corrupció a Marbella, per exemple, no la va inventar Jesús Gil, ni al litoral valencià, ni en l'àmbit de les adjudicacions públiques. Això en les dinàmiques comissives delictives actuals procedeix d'un avís de la dictadura i per tant és molt important intentar entendre l'origen. Després de l'etapa de la dictadura franquista, amb l'aparició, la transició democràtica, la instauració de la democràcia, s'instauren noves formes de corrupció? Podríem dir que a la mort de Franco n'hi ha continuïtats i n'hi ha discontinuïtats. Continuen dinàmiques comissives. La forma de nomenament dels alts càrrecs de l'administració que faciliten la corrupció, l'especulació en el litoral, les destrosses mediambientals en l'àmbit de la corrupció, les grans contractes públiques manipulades, tot això continua. Però no oblidem que passem d'un règim de partit únic a una democràcia pluralista. Els partits polítics s'han de finançar. Abans el Moviment Nacional no necessitava finançar-se perquè formava part de l'Estat. La pluralitat política porta a noves formes de corrupció, perquè en democràcia, per les dinàmiques que varen produir-se en la transició, no es va tallar la corrupció que venia de darrere i els partits van entendre que començaran a finançar-se. Avui ja sabem, perquè està provat amb els fets demostrats en les sentències, que tots els grans partits polítics espanyols d'àmbit estatal i d'àmbit autonòmic s'han finançat gràcies a la corrupció. Un poc ese control o falta de control de finançament dels partits polítics, vostè l'assenyala com un dels factors que ha fet que es consolide aquesta corrupció en el sistema polític, mecanismes d'opacitat, falta de democràcia interna, gestió corporativa d'autobeneficiència en l'àmbit polític, tot això fa que es consolide la corrupció? El sistema de partits que va dissenyar la transició era molt jerarquitzat, amb líders molt forts, amb tesoreries opaques en les quals pràcticament ningú, llevat de 4 o 5 persones en els partits, sabia com entraven els diners i com eixien, i qui podia resoldre el problema d'aquesta falta de transparència, d'aquesta vinculació amb corruptes per al finançament, d'aquests grans fraus en l'àmbit de la contractació pública, això només podia i pot ser resolt per les pròpies forces polítiques. Per tant, jo crec que ahir el que n'hi ha és com un conflicte d'interessos, perquè n'hi ha elements funcionals que expliquen que continuen les pràctiques corruptes que han de ser tallats necessàriament pels partits polítics, però crec que els dirigents això genera dificultats. Me sembla clar que els dirigents dels grans partits no són corruptes, que segurament voldrien resoldre el problema, però és tan difícil trencar les dinàmiques estructurals pels elements funcionals que tenen de funcionament del propi sistema polític, que això és el que dificulta impulsar les grans reformes per acabar amb la corrupció. Clar, aquesta dificultat per acabar la corrupció, clar, podríem pensar, el primer pensament en escoltar aquestes reflexions és tenim la justícia, però no. Vostè diu que tienen más medios los políticos corruptos para eludir a la justicia que nosotros para investigarlos. La cosa està molt mal. Sovint els jutges perseguim en bicicleta corruptes que peguen a fugir en Mercedes. És evident que és una carrera en abstracte absolutament desigual. Quan en els jutjats estem pegant nosaltres les primeres patades, els diners estan ja amagats en paradisos fiscals, en empreses pantalla a través de testaferros i en espais d'absoluta opacitat. Estem a la cua d'Europa en el número de jutges i som líders en número de corruptes. Són contradiccions molt grans i crec que va ser Roosevelt el que va dir que en política quasi res passa per casualitat. És a dir, que si tenim un sistema judicial tan feble i amb tantes dificultats per a perseguir la corrupció, potser no ha estat una cosa de casualitat, sinó de falta de voluntat. No ha hagut voluntat política suficient per acabar amb la corrupció. Clar, és el solucionar, el millorar aquest sistema judicial per a fer front a la corrupció esdevé un somni poc
que no se puede alcanzar? Jo sóc un optimista moderat, perquè pense que n'hi ha solucions. Imaginem que el problema fora genètic, com alguns pensen, o biològic. El gen hispànic, o el gen valenciano, sí, o el gen madrileño, que fa que això siga inevitable. Pues mira, jo quasi que em posaria a plorar i agafaria una depressió. Però afortunadament no és així. Sí que n'hi ha solucions. No n'hi ha un gen hispànic que explica la corrupció. És un problema de com estan organitzades les institucions. I per això, si n'hi ha països com Dinamarca, Alemanya, Suïssa, Nova Zelanda i altres, que han aconseguit portar la corrupció a nivells molt baixos, amb instruments que són absolutament aplicables així, vol dir que hem de ser optimistes en el sentit que n'hi ha solucions. Altra cosa és que no siguin fàcils d'aplicar per resistències polítiques, per els conflictes d'interessos i per les conseqüències que podria generar en el propi sistema de partits. Però les solucions estan allí i el que caldria seria posar-les en marxa. Clar, aquesta realitat la veuen vostès des de l'àmbit judicial, la veiem la ciutadania, alguns polítics també la veuen, però també fora del nostre estat espanyol també el veuen. Vostè en un article, baix el títol La cúpula judicial espanyola com a anomalia en Europa, assegura que el grupo de estados contra la corrupción greco del Consejo de Europa ha dirigido reiterados reproches a nuestro país por la configuración partidista del Consejo General del Poder Judicial. Moltes veus que diuen, escolteu, esteu fent les coses mal. Tots els òrgans internacionals i entre ells els organismes europeus, el Consell d'Europa especialment, que té un grup específic contra la corrupció, que és el Greco, ens diuen que les ingerències partidistes en la justícia són una gran rèmora en la lluita contra la corrupció. Això ho diu tothom, des de veus expertes, que coneix com se solucionen els problemes de la corrupció, per raons òbvies. Si no n'hi ha separació de poder, si no n'hi ha equilibris i les forces polítiques controlen els espais que han d'investigar la corrupció, doncs va ser molt més complicat. Per això no es pot estranyar que els avaluadors internacionals que qualifiquen la qualitat democràtica dels països han començat a qualificar Espanya com a democràcia defectuosa. I ho han fet precisament pels problemes que hi ha en la judicatura pels controls dels partits, perquè tenim un Consejo General del Poder Judicial que porta 3 anys i mig caducat i en funcions. I això és com si un govern, després d'una legislatura de 4 anys, decidís que no convoca eleccions i que se queda 1 any, 2 anys, 3 anys, fins que pot aconseguir convocar unes eleccions i guanyar-les. Això és evident que no passa ni en Dinamarca, ni en Alemanya, ni en democràcies avançades, i per això ens diuen que estem anant cap als espais de les democràcies defectuoses i és un problema que hauríem de resoldre. Clar, afegim els agents econòmics per a continuar complicant aquesta situació, aquesta trama de corrupció, agents econòmics que volen emportar-se el tros del pasteló i afavorixen aquesta corrupció. Em sembla clar que no podia hi haure corruptes si no n'hi hagueren corruptors, seria impossible. Hi ha sempre dues parts que són complementàries i quan analitzem una vegada més els fets provats en les sentències, veiem que n'hi ha moltes empreses i molts noms que solen repetir-se. I una dinàmica interessant en el tractament de la corrupció és que els juristes, els periodistes i la pròpia societat ha posat molt el focus en els polítics, que em sembla bé, però si es fixem pràcticament en el món empresarial no s'ha posat la llinterna. Ni en l'àmbit jurídic, no n'hi ha un tractament jurídic específic dels corruptors. I caldria preguntar-se per què. Per què d'alguna manera tot l'esforç institucional, la sensibilitat pública s'ha centrat en els polítics, que ja dic que em sembla bé aquesta mirada, però falta una mirada que és el món que es beneficia especialment de la corrupció, que és una part del nostre món econòmic. En el llibre que vostè ha vingut a ser candidat a presentar, La pàtria en la cartera, presentat en l'editorial Ariel, està publicat, vostè fa una aportació de centenars de sentències d'un ampli període, des d'abans del franquisme fins ara, per analitzar les dinàmiques més habituals de la corrupció. És a dir, que aporta documents, sentències, que complementen, no, el seu anàlisi en aquest llibre? Jo he intentat ser molt objectiu en el llibre i relativament n'hi ha poques opinions personals, perquè em semblava que n'hi ha tantes sentències objectives amb fets provats
que parlen per elles mateixes, no cal anar a processos oberts, que n'hi ha centenars de processos, per a fer especulacions sobre qui pot ser o no pot ser condemnat. Tenim ja moltíssimes sentències, tenim fets objectius que es demostren el que comentava abans, els principals partits d'àmbit estatal i també autonòmic han estat molt de temps en els governs, en el cas de Catalunya, Convergència i Unió és un cas claríssim també, s'han finançat il·legalment gràcies a la corrupció, també els casos Gürtel, els casos Filesa i també moltíssims altres casos. Aquestes sentències es diuen moltes coses, sobretot de per on penetra la corrupció, i es diuen també que és molt fàcil ser un corrupte en el nostre país. I ens diuen també en aquests procediments i en els fets provats, els corruptes quan estan en gravacions, en les escutxes telefòniques que s'està escoltant, que parlen en absoluta impunitat perquè es creuen que no es va passar res. Això es demostra que si és tan fàcil corromper-se en el nostre país, el que haurien de fer és dificultar-ho molt més. Clar, i a més és aquesta seguretat, que dir, és que si no passa res perquè ho han fet tots, perquè ho fas allò no passarà res, fins i tot negar la evidència. Que ja, a més ja no es pot arribar. Jo diria que a l'estat espanyol així rentable ser corrupte. Primera, perquè estadísticament és molt difícil que te pillen. És molt complicat, la corrupció és molt difícil de perseguir, no tenim unes institucions preparades ni per a previndre bé la corrupció per evitar-la, ni per a perseguir-la amb posterioritat. I després, en segon lloc, si t'agafen perquè s'ha comès un error o perquè algú de la trama acaba confessant o per raons fortuites, si te pillen, les penes són molt baixes i n'hi ha possibilitats elevades de que es produïsca la prescripció o que la condena es dificulte per moltes raons, a la qual cosa, si és tan fàcil ser un corrupte i té tan poques conseqüències, no es pot sorprendre que en aquest país hagi hagut tants aspirants a corruptes. No? Sí, i més a lo millor quan comparem sentències i no sabem si plorar o riure quan parlem de corrupció amb milers d'euros implicats, front a altres sentències que a lo millor per passar una, cobrir una necessitat bàsica una altra persona li cauen no sé quants anys. En aquest país hem tingut una legislació penal que condenava al que posa el top manta per a sobreviure a penes de presó i a simples multes per conductes vinculades a la corrupció que perjudicaven a tota la societat. Està clar que els corruptes tenen més influència en com es fan les lleis que la gent que posa el top manta per a sobreviure. Però això es demostra la importància del que anomena empoderament ciutadà. La ciutadania ha d'entendre que els diners que ens furta la corrupció no són dels polítics, són diners de tota la societat, que es podien fer viure millor com en els països més avançats, acabar amb les bolses de pobresa, tindre uns serveis públics molt desenvolupats, tindre fortes prestacions socials, viuríem millor, tindríem més qualitat de vida. I per tant, si els polítics, de vegades per les pròpies pressions dels entorns corruptes, no tenen capacitat per a impulsar canvis, la pròpia ciutadania jo crec que hauria de ser més exigent i també la militància de base de tots els partits polítics hauria de ser més crítica. Ha fet al·lusió a aquesta exigència per part de la ciutadania. La indignació, vostè diu que la indignació de la ciutadania és comprensible davant d'aquests fets, aquesta evidència, però podríem dir més. És en tota indignació de la ciutadania que puguem veure és poca front a aquesta realitat? Ha estat poca, lamentablement, en el nostre país. Jo crec que la cosa ha anat a millor, però ara, efectivament, per a mi també continua sent poca, però pensem que en els anys 80, quan eixien del franquisme, l'aleshores Comunitat Econòmica Europea feia enquestes sobre qualitat democràtica en tots els països europeus i allà es tirava les mans al cap perquè Espanya era l'únic país europeu que en les enquestes els ciutadans no posaven com a la primera virtut dels polítics la honestetat, la honradesa, perquè pareixia una bobada això, la gent no considerava que ser honest fos una virtut d'un polític. No? Hem millorat en les últimes enquestes del CIS la corrupció i sistemàticament com un dels principals problemes del país, però encara n'hi ha sectors de la societat que justifiquen i fins i tot aplaudixen la corrupció. És allò que jo anomené en el llibre Electorat corrupte. Encara n'hi ha gent que convalida en els seus vots la corrupció i crec que això també s'hauria de fer reflexionar. Se'ns esgota el temps, però voldria fer referència a aquesta organització Juezas y Jueces para la Democracia. Vostè va ser el portaveu entre el 2012 i el 2016, portaveu territorial en l'actualitat, una entitat que té un paper important.
Som una organització judicial de perfil progressista en una judicatura que sabem que és molt majoritàriament conservadora. Sí. Intentem mostrar una veu diferent de reforma de les institucions judicials, que canvi la visió dels jutges com una autoritat sacrosanta que fa por i convertir la justícia en un servei públic més proper al ciutadà, que tutela adequadament els drets fonamentals de les persones, que dona protecció a les víctimes de violència de gènere i que defensa d'una manera el més adequada possible les llibertats de les persones, i aquests són els valors que intentem aportar. I en l'àmbit de la corrupció, pues, efectivament, sempre hem defensat unes institucions més transparents que tinguin la capacitat suficient també per a perseguir les trames corruptes. Vostè ha rebut més d'una oferta per ocupar un lloc en una llista electoral per part de més d'un partit. Tenia clar des d'un principi i té clar que això continuarà rebutjant-ho? Jo tinc clar que el meu paper no està en el món de la política per raons personals i professionals, i me trobo més còmode treballant en el meu jutjat per oferir aquest servei públic proper a la ciutadania, per a defensar els drets de les persones, que en l'àmbit polític partidista. Jo crec que el que jo puc aportar al món de la política segurament ho poden aportar i altres persones, i en canvi crec que en la judicatura, per desgràcia, no n'hi ha massa veus crítiques que vulguin transformar el nostre sistema judicial i que donen una veu diferent. I de fet, un llibre sobre la corrupció com el que he escrit segurament des de la política no el podria haver escrit igual, ni tindria tampoc la mateixa credibilitat. Clar, és un poc també, des de fora, la primera, s'entén, no?, que, sí, que rebutge aquestes ofertes, clar, de partits polítics, perquè passaria, siga unes sigles o altres, però estaria dins d'aquest sistema que acaba de dir que està podrit. Seria un poc... Anem a veure, jo no rebuig en absolut la política. Allà on no hi ha polítics, el que hi ha són dictadors. A mi m'agrada allò que diu Manuel Azaña, de que la política ha de ser l'estadi més elevat de la cultura. El que passa és que no és precís que tothom estiga obligatòriament en la política. Crec que la política té uns contrapesos, uns controls, unes vigilàncies exteriors, i a mi em fa la impressió que hi ha persones que segurament podem aportar més en aquests contrapesos, en aquestes alertes a la ciutadania dels abusos de poder que es poden cometre en l'àmbit polític. Pense que podem ajudar més als polítics a que facin un bon paper. Fa un moment estava parlant amb l'alcalde de Gandia, comentant aquestes coses, la importància de la transparència, de la prevenció per a que no es produisca la corrupció. És molt més important evitar un ajuntament com el de Gandia que es cometen actes corruptes que perseguir-los quan ja s'han comesos, quan segurament no poden recuperar els diners perduts i el dany ja estarà fet. Crec que en aquest àmbit alertar, ajudar a les institucions a que es regulen millor, penso que és un paper que algunes persones poden aportar. Jo estic a gust jugant d'aquest paper ara mateix. Pues, tan sols donar-li les gràcies per el seu treball, agrair-li que s'hagi dedicat este temps i seguim escoltant-lo. Moltes gràcies a vosaltres, ha estat un plaer. Ja veuen, interessant la xerrada, les reflexions de Joaquim Bosch, La pàtria en la cartera, passat i present de la corrupció en Espanya, publicat en Editorial Ariel. Posem ja el punt final a este programa. Si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, en el magazín de Telesafor. Agricultor. En Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.